molt bona esprada, si sí, esteu a l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia, un dia més per oferir-los el 3D de Magazine a Telesafor. I avui anem a parlar d'aquest llibre, Regnac, d'inicio a inicio. Eh, vaya a parte de la contraportada. En busca de respuestas, Amparo Marco Hurtado se lanzó a la escritura. Su libro Regnac es el reflejo de un intenso ejercicio de reflexión y de desarrollo personal vivido en los últimos años. Tras haber convivido de cerca con el cáncer hasta que le arrebatara a su marido, Amparo se atreve... A retar a la destructora enfermedad e incluso a burlarse de ella después de haber vivido en primera persona una desgarradora experiencia de la mano de su difunto esposo y de sus dos hijos. Y molta más gente implicada en esta Gisó de vida que protagoniza Amparo y que la conta en aquel libre regnac de inicio a inicio. Parándonos que este asunto en el Desde el Magazine a Darrere de tota vivència hi ha una oportunitat per aprendre. És alguna de les moltes idees que estan exposades en aquest llibre, que tinc així a les meves mans. Regnac, d'inici a inici. Volem saber eh, quin és el plantejament que es fa després d'una experiència enfront la malaltia del càncer en primera persona. La seva autora està amb nosaltres i també hi ha persones que estan molt involucrades directament amb el fet de que aquest llibre siga una realitat. Amb nosaltres, Amparo Marco. Amparo, molt bona vesprada. Bona vesprada. Eh, has vingut acompanyada per dues persones que han tingut, com podem dir, que han tingut molt a veure en este moment de la teva vida? Per a mi han sigut els pilars fonamentals per a poder, so, Pepa, per a poder eixir, per a poder trobar el, el camí, perquè quan tu el trobes en un problema com estos, a soles no pots, de ninguna manera, entonces, bueno, pues una part del servei mínima que en quedava en ese moment, pues sabia que tenia que seguir lo que, lo que una professional em poguera dir. I per l'altra part, ell, que va aparèixer de, de no res, de no conèixer-lo, es va oferir a, a ajudar-nos, i Miguel, y bueno, ha sigut pues, importantíssim dia a dia, durant deu mesos, a tota hora i a qualsevol moment. Mm. Tots has nomenat eh, Miguel i Pepa i anem a presentar-los. Ell és Miguel Català, és policia local d'Orba. Miguel, bona vesprada. Bona vesprada. bueno, però a tu el coneixes com l'Àngel. De fet, apareixes com a tal. Eh, tu creus que està més que justificada? Entens aquest concepte, aquesta etiqueta que, que t'han posat? És conscient? Ella ho veu d'aquesta manera, jo em considero una persona normal i corrent. Eh, vaig aparèixer allí, la situació es va donar i em vaig poc guiar per, lo, per, lo que, per, per la guia interna no? que tenim sí. tots. El que senties, lo realment. Que sentia, que, i, I això ens va portar a una, una vivència i, i a un compartir, eh, una experiència molt, moment, molt gratificant i en altres moments eh, molt dura, mm. però que eh, no em considero un àngel, em considero una persona normal i corrent, però penso que al mateix temps eh, la gent no és conscient de, del poder que tenim mm -hmm. i, de, i del bé que podem fer en, en xicotets actes, no? Ah. i aquest poder el tenim tots. Entonces, eh, ella fa menció com a àngel, però pensa que l'àngel som tots sí. perquè tenim un poder que ens desconeguem i a certes eh, entitats Tampoc interessa que sàpiguen el poder que tenim perquè deixaria de, de tindre sentit moltes coses que creiem mm. que tenen sentit. No? És una paradoja. Eh, bueno. Ani, anirem eh, en tant al detall però sí que crida l'atenció perquè se sol, sol passar les, les persones que, que m -m més grans per dir-ho d'alguna manera són les més humils no. Exacte no? jo exacte jo a veure nosaltres érem una família normal en la que lluites pues, a, per a, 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 a que els fills no es falte de res, per a que tindre una casa, per a, a tindre un viatge cada un, o dos a l'any, per a programar a deu anys vista el que té que passar hasta que la vida el diu hasta sí, no? i així acaba. Entonces tens que replantejar-te tot. I bueno, en el cas d'ells pues, va tocar un dia a la porta, que nosaltres estàvem ingressats i no, no estàvem a casa, estava a ma mare, i els va oferir a fer el que ell sabia fer, bueno, de la manera que sabia ajudar el reiki, ¿vale? Nosaltres érem tan de... Pues, quadriculats en aquest sentit que no havíem mai entrat en aquest en ese món i en aquest moment vam acceptar i a partir d'ahir pues, vam descobrir coses impressionants, vam viure moments durs, com ella ha dit, i, i emocionants, i, però també uns descobriments que van fer impressionants, que estan en el llibre, i, i coses que, no, que la societat no mos ensenya, però és que nosaltres les hem viscudes. Sí. Hem viscut moltes, molt més bon forts. Ara anem a de d'aquesta experiència personal perquè comentàvem, eh, Amparo ha, comentat, ha nomenat a Miguel i també a Pepa Signes, que és psicòloga de l'associació Carena. Eh, comentava Pepa eh, que Amparo mm, va ser la, la, va ser la mà que li va posar aquest ordre que en una situació des de fora ens la podem imaginar, però suposo que s'ha de passar per ella per a saber realment què és el que suposa i l'atenció psicològica en casos de tinguen que voler directe o indirectament de malaltia com és el, el càncer és fonamental, és una peça clau. No? Lo cert és que malgrat que ja fa 15 anys que estic com a psicòloga de paliatius en el Departament de Salut de Dènia, gràcies a l'associació Carena, que és eh, qui està cobrint este buit existent en la sanitat pública perquè no existeixen psicòlegs de, de pal·liatius. Malgrat tot això, sentir les paraules d'amparo eh, des del convenciment, des de la vehemència, des de la que ella parla sempre, eh, reconeguent la importància de professionals que guien i, i acompanyen en aquest camí, eh, és, és molt gratificant i és el que ens ajuda a psicòlegs que batallem en aquest camp a continuar endavant, perquè pensem que sí, que el càncer és una malaltia devastadora a tots els nivells. A nivell físic, però també a nivell emocional, són tantes les emocions que es veuen trastocades, És sí. tanta la pèrdua la que va afrontant una família, una persona que viu un un càncer que sense dubtes necessita un professional de les emocions, que l'acompanya i t'ajude. Però clar, arribar a controlar les emocions en aquest context és, Clar, és que, que l'objectiu probablement no és controlar-les, és ajudar a, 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 que, a que isquen, a ajudar a identificar-les, ajudar a posar nom a aquestes emocions. N'hi ha part d'aquestes emocions que n'hi ha que viure-les, es viu un dol anticipat, eh, es viu una negació, es viu de vegades un pacte de silenci i tota això n'hi ha que anar afrontant-ho. Mm. I clar, tota aquesta experiència de, totes, de totes i tots vosaltres junts en eh, aquest taller de RECNAC, d'inici a inici, clar, jo no havia caigut, eh, i pareix un poc bàsic, eh, de, el regnac, clar, és càncer al revés. La paraula, el, el motiu? Perquè el motiu és perquè no... A veure, el càncer pot matar a persones, pot desfer vides i famílies, no? Tens que tornar a, a aprendre a viure d'una altra manera. Jo en el moment vaig estar 25 anys, molt bé. Vull dir, no els haurà canviat mai ni es canviaria i tornaria a viure els 25 anys més. Però, a pesar d'això, el càncer no lleva els records, les emocions, les coses viscudes. No? I, I jo crec que després de passar tot el que s'ha passat que ha sigut molt dur perquè en el cas de nosaltres va ser d'avui per a demà un càncer terminal de pàncreas vull dir, no n'hi havia res a fer avui estàs bé, demà ja no i ja el donen aquesta cita per a l'abogat per anar, o sigui, no n'hi ha res a fer a pesar de tot, jo crec que gràcies a a, a, a Miguel en aquest cas vam estar 10 mesos no un mes, conforme va dir el, el metge o sigui, va pronosticar el metge però el càncer no aconseguís matar-ho tot per això no vull nombrar-lo càncer. Simplement. La, la... Comentaves abans, et deies una, una mena de, de burla. Com burla. sí, com una burla. O sigui, bé, si sí, s'ha llevat una persona de damunt, com se'n llevarà més, com se n'ha llevat tantes i com seguirà, però l'important no és que se n'ha anat aquesta persona, sinó si jo ara, en aquests moments, haver caigut, jo necessitava l'ajuda de Pepa, que en molts moments jo la mirava i feia aquesta xica que diu, està, diguem, està, no li feia cas, o estava... però al final sempre quedava algo que anava quedant-se perquè sabia que era una professional i sabia que algú tenia que apoyar-me. No? La part d'ell que també va ser important. Però si jo ara caiguera o haver caigut, a pesar de que ha sigut molt dur els primers anys, seria com renunciar, o sigui, el càncer sí que haver guanyat, però no ha guanyat amb nosaltres. Entonces no vaig a nombrar-lo conforme, conforme no, es diu. És es que anem regnac. Eh, I tu acabes de dir, Amparo, eh, que el que en principi anava a ser un mes es va llegar fins a deu mesos. No. Eh, i has dit en aquesta part, en aquest moment ahí, eh, Miguel estava, eh, però parlem un poc d'aquí de, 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 has comentat abans. Sí. Eh, Comenta'ns, de què estem parlant, Miguel? El reiki, eh, bueno, jo bueno, considero que una pastilla de neubrofen, no com pugui ser un omeprazol, com pugui ser el reiki, és una muleta. ¿vale? Pense que tot és el mateix, al final. La meva visió és una visió prou radical, que tampoc anem a entrar molt en, en detall, perquè este, pues, això dona per a tres entrevistes mm. en, en aquesta en filosofia, no? una filosofia baita, no dual. Eh, entonces, clar, quan eh, deixes de vore't com a tu personal, quan deixes de vore't com a un jo separat de tot el que més i comences a vore't com a una inclusió en tot, que, que els defectes que puguis vore en l'altre són una projecció teua. Quan, quan, no d'una manera conceptual, quan, quan entendre-ho des d'un sentir, entonces eh, tot canvia. No? És, és a dir, et dones compte de del que, lo que tu vas fent qualsevol acte, qualsevol pensament, la repercussió que pot tindre, eres més conscient, em a dir-ho d'aquesta manera. No? Entonces, deixes de veure l'altra persona com que l'altra és l'altra i tu eres tu. Comences a incluir-te en l'altra persona. Entonces, eh, qualsevol cosa que falles la fas com una extensió, en el sentit de compartir i d'ajudar, que tot sigui eh, el més... Eh, no sé com serà la paraula, el més productiu possible, vale? entonces tot agarra una altra línia. No? Entonces, quan, en el cas de, de la situació quan apareix jo en, en, en la vida d'ells, de, eh, jo estava treballant de policia i anava a denunciar una xica i circumstàncies de la vida, casualitats, jo no dic casualitats, jo dic sincronia, per dir-ho d'alguna manera, eh, la xica que anava a denunciar va eixir de la casa d'ells, de, jo a ells no es coneixia, de vista, sí, perquè el poble no és molt gran, però no mai havia parlat amb ells ni res. Entonces, a partir d'ahir ja hi ha una interacció i la xica em diu, bueno, mira el que passa, vinc de sí, perquè resulta que a Paolo li, dic que és mort, de sí, ja, no sé què. Jo em vaig quedar així, i a partir d'ahir, bueno, jo vaig sentir algo cosa, no? em vaig guiar un poc per, per la meva manera de ser, no? i em vaig oferir pues, ajudar, de la forma que siga. en este cas, pues, moltes voltes eren reiki, altres voltes era xerrar, altres voltes era anem a la muntanya, altres voltes era un poc locura, no? de dir, bueno, i què passa si demà ja no estàs? Pues, què no faries avui, no? Claro. ser, era una, és una filosofia, una forma de viure i, i pense que va ser molt positiu per a, eh, per xicons, ¿vale? per a Paolo, Paolo va canviar la dinàmica, de cop i de sobte s'alçava pels matins, el primer que feia la dona era enviar, era, bueno, primer que tot era enviar un missatge a tots els seus amics, el dir, eh, felicidades, estic viu, anem a disfrutar del dia, no? Ell sabia que era dia a dia, moment present, no? Entonces, era com, deixa d'intel·lectualitzar i de pensar en un passat, en un futur, i vaig a dedicar-me al present, no? A disfrutar-me el que tinc, perquè és l'únic que existeix, no? I va ser a Xina, Xina, a Xina, constantment, va ser una vivència on, moments on altres persones estarien plorant, doncs nosaltres anàvem per l'Ivo, que només d'anar allà i veure el camp com ha estat, agarra pena, doncs nosaltres ens ríem, ens ríem, tot era una alegria. El que passa és que, clar, en això en el llibre, per exemple, no no podia posar-ho ella perquè tampoc tenia molt de temps i molt d'això, però era viure-ho des d'una altra perspectiva, mm. no des de, de dir, bueno, això, anem a agarrar-me a risa perquè, bueno, anem a agarrar a risa. No, era, era vivencial. Sí. Era experiencial, mm. perdó de alguna manera. Pero realment, realment lo que sí que almenys pense després d'esta de vivència és es que nosaltres som més forts la nostra ment de lo que nos o de la que societat mos a fe creure, vale? Tenen que seguir uns canos, tens que estudiar, tens que arribar a un puesto, si tens una casa, bé, si tens dos estàs establït en millor puesto, no? Però no mos mirem en l'interior, i en l'interior el els tenim molta força que aixòs 10 mesos tots van treure. Mm. Val? Doncs, contra el trop pronòstic, de fet, Pepa ho sap, perquè venien els metges i dient és impossible, és inhumà. O sigui, els nivells que té són inhumans. I seguia bé. Ell es va alçar un dia i va dir, ja no, en esta casa ja no es dirà bon dia pel matí, es dirà felicidades. I a partir d'ahir nosaltres ens mos vam ensenyar a dir felicidades. Jo no sé si va ser el servei que, de fet, té més poder del que ens pensem. O, al final, vale, al final no va poder ser, però sí que van trencar tots els esquemes a tots els nivells. A tot això no vol dir que no es patira enormement i que, no es, i que una mort és irreparable i és un dolor enorme i jo no tornaré mai a ser la mateixa persona que ha sigut. No puc ser la mateixa persona. Però seria injust no fer un homenatge o no recordar o no ensenyar quizás a les persones que que n'hi ha una altra, una altra forma de veure les coses. I, i que segurament, Tamparo, igual m'enganya, però que si les coses haguessin anat conforme a pronòstic, que era un mes, no haureu tingut el temps de caminar i de fer el camí que vau fer. Exacte. No haureu tingut el temps d'acceptar de se de passar de, fet, de la negació de fet, a l'acceptació, de, de, de la fet, ira i la ràbia a la tristesa i la pena que comporta la pèrdua. De fet, jo no sé si és el rei qui si va ser que va treballar molt la ment, la, les forces en comú, la energia que es va manejar, jo no ho sé, però ell en el llibre està, es va a despedir, ell va a dir hasta sí, i jo estic segura que ell se'n va quan va a voler estic sí. seguríssima. Va, va que... agarrar les, riendes, però d'alguna manera, no? de, la, de la situació. En tota la seva vida ella agarra les riendes de tot. Era una persona molt intel·ligent i, i tot el que feia ho feia entre ja. Una però... de les premisses bàsiques que n'hi ha en el camp de la psicooncologia és que no triem el que ens passa, però sí la manera d'afrontar-ho. I sí. jo trobo que ve un poquet a col·lació també del que deia Miguel. N'hi ¿no? ha coses que no poden canviar, però sí la manera de viure-les. I ell él va decidir viure-ho d'esta manera. I va decidir quan se'n tenia que anar. Va decidir ser De fet, part decidir. activa. I una, una, una pregunta també, eh, Pepa, com a, com a psicòloga, com a professional. El que ha fet eh, Amparo escriure aquest llibre suposo que serà una via d'escape més que positiva? Pues bueno, jo li ho comentava a ella, jo penso que el llibre té una doble finalitat. Per una part, la finalitat pedagògica, el servir a altres famílies, a altres persones que estan passant pel mateix, que quan el llitgen senten que n'hi ha algú que parla el seu idioma, es senten identificats i, i això és una ajuda. Però, des de llavors, té una finalitat terapèutica en el que té a veure amb el seu dol. I jo trobo que n'hi ha una part del títol que no heu anomenat i que per a mi és fonamental, que és d'inici a inici. Mm -hmm. I que jo trobo que és el cercle que tanca el seu dol i d'ahir la finalitat terapèutica que en tu ve dies de, de desahogo, de treure el que quedava i de resoldre si quedava algun veure, punt pendent. Aquest llibre no pensava mai fer-lo. Anava a preguntar-te com, com tu vas plantejar. No, no, no m'ho vaig ni plantejar. Dir? Simplement jo, quan, en els moments de la meva vida, per exàmens, quan estava per lo que fora, no em sentia bé o tenia... Pues a mi sempre m'ha agradat escriure, ¿vale? jo plantejava tot escrivint i, i buscava pues, una raó. Jo no, no soc creient, ¿vale? no sóc creient en el que ens han programat en esta societat. Val? Entonces jo buscava un per què. No, no odiava tot el món, que respirara, o sigui, ella ho sap, jo, que els meus fills menjaren, per a mi era... Uf, no, o sea, jo tenia dues opcions, o trencar la família que s'havia trencat, o unir-la com s'ha unit. No en aquestes situacions no n'hi no, no ha, més. No? Entonces, eh, vaig agarrar i vaig dir, bueno, vaig a buscar un per què. I jo per les nits em posava a escriure, no? Tenia que trobar un per què de lo que havia passat. I a partir d'aquest per què, bueno, escrivint, escrivint, vaig dir, bueno, clar, jo em preguntava, de fer les reflexions són meues, no pretenc que ningú reflexione com jo reflexione, però això n'hi uns punts per a separar en el llibre. Em, al final vaig dir, bueno, per què no pot ser un llibre que puga ajudar algú, perquè realment, quan una família, tots coneguem a gent que passa un càncer i a tots ens fa pena, tots diguem pobres persones, però de portes pa dins no sabem realment els pensaments, el sofriment, el dolor immens que uno sent, no sap. Jo ahir m'he despullat completament, que els, meus fills, a mi, tot, o sigui, tota la veritat absoluta del que passa de portes pa val? Eh, que les persones que passen per una situació jo trobo que tindran els mateixos o pareguts sentiments uh -huh. perquè... Així, comentes eh, que n'hi ha narració però sobretot reflexió. N'hi ha uns punts concrets sí. que tu convides a aquesta reflexió. Sí. Són les meues reflexions, val? sempre buscant un per què. El per què l'he trobat, el meu per què, de per què ell se n'ha anat. Val? I per què les persones se'n van en un determinat moment. Val? que a vegades el normal en la nostra societat és dir, bueno, no, és injust, pot ser injust, però és el que toca ser en aquest moment. No? A lo millor a moltes persones no es dona la pau, a mi me la dona. A mi m'ha donat una, una raó per la qual sé segur que no se n'ha anat. De fet, ell quan es va despedir, conscient davant de Miguel i davant de mi, jo, ten, jo en la cuina tenia, tinc mmm, al·lògenos d'estos, en el techo. I y y estava fent reiki en la taula, justet que uno havia de d'estos dal de, de la taula, estava. I y, y va dir que se n'anava, que havia arribat el seu moment i que, que se n'anava. No dic més perquè està en el llibre, entonces els detalls estan ahí. I y de fet, quan mai durant deu mesos, ella ho sap, i ella, jo no havia permitit que es parlara de la, de la mort, era algo que no podia assumir, de fet era algo que no creia, que jo pensava que anàvem a aconseguir-ho. Llavors, ni ell ni jo a parlar de la mort, però ese dia es va a despedir. I Miguel li va dir, li va dir que està en el llibre, anava a dir puc dir-ho, però ja està escrit, ho sabem. Eh, li va dir, pots donar-li un abraç a ma mare quan la vegues? I, I el meu home li va dir, segur que li donaré un abraç i després mitja hora després va entrar en coma. Vull dir, són situacions que no entens, si tu parles, dius, es que, però és es que les hem viscudes, és es que les hem viscudes, ¿vale? sí. i en ningú moment jo havia permitit, que es, par... de fet jo el vaig tirar de casa dos dies, no ens vam parlar, perquè ell volia, és veritat o no, ell volia, igual que a Pepa la vaig odiar en un moment determinat, però... Sí. Però... Sí. però no és ningú després és eh? <laughs> un bo Él volia que, él trobava que era normal que nos despedirem, ¿vale? Que era lo natural cosa que jo no acceptava. I el moment min mai no es va despedir mai, ni jo mai tampoc, ni vam parlar de la mort en ningú moment, sinó que dia a dia vivíem. Mm. Hasta que un dia es va despedir. Mm. Mitja hora després va entrar en coma, però... Esteu, esteu eh, explicant esta, esta experiència tan personal que jo crec que és de, de persones valentes, és mm, per saber-ho ja què passar-ho, persones valentes el, el, el despullar-se d'esta de manera i reflectir-ho tot eh, en, en un llibre que és una, un mitjà tan, tan accessible per a aquella persona que vulgui, que per cert, parlant d'accessibilitat, el llibre es pot trobar en Amazon sí. i en la llibreria Públics de, de Denia, que el 8 de febrer a les 7 i mitja es presenta en la llibreria Públics de, de Denia. Sí, Allí es pot trobar... L'Associació Amunt contra el Càncer mm -hmm. de la Marina Alta està col·laborant molt amb mi per a per donar-me, bueno, per a ajudar-me en la gent que pot vindre o bueno, informar sí, o adonació. sí, difundir tot el llibre, entonces està ajudant-me en prou amb un contra el càncer. Sí, de la Marina Alta. Eh, jo comentava eh, que és tota una lliçó de vida. Eh, suposo que això, eh, Pepa Signes, com a, com a psicòloga, eh, sabrà que és l'ABC, no? De de, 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 de la psicologia, però el, el, com li pots pegar la volta a una situació per a que, per exemple, ara esteu parlant, hi ha hagut un moment que esteu parlant i, i en un somriure, jo, jo, voldria Pepa, destacar una cosa d'estrès. Pense que, Pepa, jo he de ser que la, compartim. la, pacient més difícil que has que no. tindre ella, perquè jo quan dic blanc és blanc i quan dic negre és negre i no doble les meves idees. No. I passava el mateix. No, però jo trobo que una de les coses que, que els tres tenim en comú, segurament n'hi ha moltes, però tres, independentment després del paper que cada un tenim o la professió que cada un tenim, hem passat per l'experiència de perdre algú que estimàvem molt de càncer. No? I jo, en el meu cas, ma mare, que a més va ser la fundadora de, de la ONG per la que treballa, ja va morir també de càncer. Per tant, este va ser un, el millor aprenentatge, a banda de la carrera, a banda dels màsters, va ser el millor aprenentatge per a després poder acompanyar a, a pacients en la malaltia. Miguel té la seva pròpia experiència també i bueno, ja em paro sense dubte i per tant jo trobo que la pròpia experiència personal, el ser capaç de sí que poder-te posar en el lloc de l'altre t'ajuda a donar aquests recursos. No? Però tu dius com podem somriure, no? o sobretot en el meu cas, no, no, no m'estranya, sinó que ojalà tots puguem arribar al moment fer, fer el mateix. Canvies, no, eres la, no seràs mai la mateixa persona, ¿vale? però quan tu veus quan a mi em passa això fa 3 anys i 4 mesos ara eh, jo tenia un fill de 15 anys i uno de 18 val? ha sigut duríssim el fet d'intentar que no se n'anàrem baix d'un pont com a, per par, vamos, a, nivells, a nivells estudis a nivells tot ara en, jo sincerament tan sinc orgullosa de, de veure que som una família val? que el record sempre estarà ahí, però que he aconseguit que ell continuï viu, perquè ell està viu. Val? Nosaltres parlem d'ell tots els dies, doncs pues el papà doncs, se sentava així, o el papà que haver fet, o el papà li agradava, mira, les carxofes que li agradava a... Saps? Entonces jo trobo que quan tu aconseguissis entendre el per què i fer que dues persones tan joves arriben a entendre-ho també, ha necessitar molta ajuda, eh? no és que tot molt a l'art o perquè jo siga... Jo jo, primer, jo, molta ajuda mm. i després els meus fills també. Sí. Però quan arribes a aquest punt dius, bueno, queda viure perquè no queda altra i, i tirar avant en els projectes que havien, en les il·lusions que havien i, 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 bueno, i, ja t'he dit que he trobat el perquè. Mm. I com, com estructures el, el llibre per capítols? Eh, com es eh, estructura la, la història? Comença quan ens vam conèixer. Vale? Quan jo estava a la universitat, era italià, i estava jugant un partit de hockey en València, un torneig, i ahir pues, va ser casualitat o ca, causalitat, no ho sé, ja no sé si crec en les casualitats, i a partir d'ahir pues, tot un, un... un he tingut que buscar documents per a, perquè, clar, tu saps la teua vida, però no te'n recordes què va passar fa tres anys. O sigui, saps contar meu però no te'n recordes el dia exacte. No? Mm. Vale, tinc que buscar documents per a verificar que era veritat. I durant tota la nostra vida, que està inscrita des que ens coneguem fins al dia del, de la mort, eh, la fetxa de la seva mort, aquesta fetxa, anys enrere jo vaig tindre el mateix sentiment de buit i d'abandono per una circumstància que està en el llibre, una altra fetxa d'una venda que vam fer, és la mateixa fecha de la... és com si la vida va avisant que vaig tindre que buscar documents perquè no estava segura, jo impossible, o sigui, sabia la història però no quadrava. I després, jo, serà que la vida està avisant-nos, donant-nos senyals, mm. i no sabem perquè ningú ens ha ensenyat a reconèixer-los? Clar. Ho tenim davant però no, no estan les ferramentes per a, per a concebre aquesta realitat conforme... Eh, i, clar, I sobretot això, Miguel, el que farà aquesta història és reafirmar-te en les teves idees. No n'hi ha una altra, no? Eh, les meves idees, bueno, eh, ja et dic, el, a mi va ser tot paral·lelo perquè, com ella ha dit antes, eh, me se va morir ma mare, jo tenia 25 anys, una cosa així, no. a partir d'ahir, pues, clar, et reflexiones moltes coses no? I, i, i conforme diu Einstein també, canviarà la, la, la teva forma de veure eh, el món i el, món, teu món canviarà. A partir d'ahir, quan tu, eh, perquè això funciona així, en base a la meva experiència, puc dir-te que quan tu et fas una qüestió, una pregunta, sempre te se contesta uh -huh. de la manera que siga, a través d'un llibre, a través d'una persona, a través d'un missatge, a través de lo que sigui, un correu. Entonces, a partir d'ahir va ser la, el meu procés, no? que va ser quan vas començar a, en el tema del de, pues, el reiki, les meditacions, eh, em va aparèixer el llibre en Curso i Milagros, que, que m'agradaria donar les gràcies també a Enric Orbera, Sergi Torres, gent molt, prou il·luminar, no? que estan, estan aportant molta consciència a gent. I, i bueno, això va ser el que em va diguem, posar un poc les bases no? d'aquest tipus de, de visió. No? a partir d'ahir és l'experiència, perquè una teologia universal, conforme diu un curs i milagros, és impossible, però una experiència és, és, és necessària. Llavors, en base en l'experiència, uno, uno fa. És a dir, tu eres el que tu creus. Tu fas el que tu creus. Sempre estan els teus pensaments darrere. Llavors, el que tu creus és la, les evidències que vas experimentar tot. Llavors, quan tu te'n vas ahir, entres a l'observador, quan comences a fer una introspecció, llavors tot, tot el món canvia completament. Mm. I, I, a partir d'ahir és com que tu canvies, però realment eh, és la consciència en si. I, i a partir d'ahir eh, va, tot, va tot rodat. No? Mm. Perfecte, hem de posar el punt i final. Eh, moltes gràcies a Amparo Marcos, sobretot autora d'aquest llibre, Regnac, d'inicio a inici, que recordem es pot trobar en Amazon, en la llibreria Públics de Denia, on es presenta 8 de febrer a les 7 i mitja de la vesprada en aquesta llibreria de, de Denia. Gràcies per acostar-te així al, al test de magasin Telesafor per compartir la teua experiència, que diem, tota una lliçó, una lliçó de vida. Moltes gràcies, Amparo. Gràcies a vosaltres. I a vosaltres també, Miguel i Pepa, moltes gràcies per gràcies estar amb nosaltres. A Fins una pròxima. Gràcies. Gràcies. Posem el punt i final. Regnac, d'inicio a inicio. És el que volíem forar el protagonista d'avui, el test de magasin Telesafor. Posem el punt i final. Gràcies per la seva atenció.